Els principals problemes de medi ambient i salut són com tots els altres països europeus, el control de la qualitat de l'aire, de l'aigua, dels aliments i ara en aquest moment un problema emergent que és el control de l'efecte dels camps magnètics, antenes de telefonia mòbil a la salut de les persones. En aquest camp cada dia hi ha més evidències de que si poguéssim disminuir, hi ha un treball molt interessant fet per l'Institut Municipal de Recerca, que si disminuíssim la quantitat de productes suspesos en l'aire, per exemple, podríem millorar les malalties respiratòries, la mortalitat cardiovascular. Després hi ha molts problemes sobre la salut de les persones derivats de l'efecte per insecticides i substàncies químiques en els aliments i, per tant, també estaria molt bé que hi poguéssim fer una coordinació més gran entre els treballs de l'Agència de Salut Pública, el Departament de Salut, el Departament d'Agricultura, per fer una millor, i el Departament de Medi Ambient també, per fer una millor coordinació per vigilar que aquests aspectes que poden afectar la salut es puguin aminorar la contaminació en els anys propers.